Què tal, com estan vostès? Encara que són temps de Nadal, són també temps per a parlar de la importància que té la política, les corporacions, les institucions. Hem de parlar de la Diputació de València, una diputació que té nou president des de fa poc, 5 mesos, que es va constituir la nova corporació. El nou president de la Diputació de València és Vicente Mompó Aledo, Vicent Mompó, que és ben conegut per ser alcalde de Gavarda. I volem donar-li la benvinguda a aquest programa especial que té que veure en el Nadal, el cap d'any, i també, com no, fer balanç del treball que es fa en la Diputació de València. També, com no, en Gavarda, que no podem oblidar-se del poble del nostre president. Com estem, president? Molt bé, bon dia. Bon Nadal. La primera felicitació que siga per a vostè. Sí, igualment. I acabarem dirigint-la als nostres telespectadors. Anem encara a les festes. Si li pareix bé, podríem parlar un poc de... Sant Mompó és molt conegut en Gavarda, també hi ha en tota la província, en tota la comunitat, però potser hi ha alguna gent que diu, bueno, este home, un home jove, porta des del 2011 com a alcalde de Gavarda i ara com a president de la Diputació. Qui és Vicent Mompó, exactament? Quin seria el seu autorretrat? Jo crec que Vicent Mompó és molt conegut en sa casa i en Gavarda, com dius tu, i en la província, no sé, en algun poble. Si en Canàs no tinc els estudis, per exemple, doncs igual també me coneixes algú, no?, de la meva època deportiva. Però la veritat que, bueno, Vicent Mompó al final és una persona normal i corrent, com ara dirà a mi, no? Soc un veí de Gavarda, d'ací de... Bueno, d'ací no, de la Ribera, si els estudis estiguin a la costera, però, bueno, sabeu que la relació que n'hi ha a la meva zona, no?, en la costera sempre. I, bueno, ara mateix un pare de família també, tinc dos xiquets xocotets, estic feliçment casat, i intento, doncs, jo ho dic, no?, que pot ser un poc romàntic, però vaig vindre a ser a la política, no?, pensant que les coses es podien fer un poc millor, i intento, doncs, dia a dia treballar per això, no?, perquè les valencianes i valencians poden tindre millors servicis, que en els pobles puguen arribar, sobretot els més xocotets, no?, i això són servicis que moltes vegades tant costen de poder donar, i que entre tots, doncs, puguem facilitar, no?, donar una vida millor a tots. Ara parlem dels pobles, perquè el tema de la despoblació crec que és, que ens afecta també a ser la província de València, però volia començar demanant-li quin és el balanç que fa el president de la Diputació d'aquests 5 mesos interessantíssims des de tot punt de vista. El balanç molt positiu. La veritat que, sobretot, no?, a mi m'agrada treballar en equip, m'agrada que la gent estigui a gust i la sensació sisa, no? La veritat que arribarem a una institució que, tot i ser molt semblant a un ajuntament, és infinitament més gran i la veritat que molt contents de veure la gent feliç, no?, com sol dir, i sobretot predisposar, no? Hem trobat una institució on el personal de la casa està disposat a ajudar, que això no sempre passa, hauria de passar sempre, però no sempre passa, i en aquest cas, com està passant, voldria posar un valor, no? I la veritat que content que hagin conformat un equip que, òbviament, ja coneixia, però que continuem igual de bé que començàrem, no? I al final veig un equip il·lusionant, un equip il·lusionat també, i quan tu no creus en el que treballa i quan tu no estàs il·lusionat en el que creu que pot fer i en el que va fer, doncs les coses eixen bé normalment. President, les setmanes abans de la constitució de la nova corporació provincial van estar molt carregades d'especulacions, en qui anava, com anava a quedar configurada la Diputació de València, per aquest equilibri que hi ha entre les dues, centro-dreta, centro-esquerre, al final resulta que arriben a un acord ens uneix i la presidència és per al Partit Popular. Com s'ha fet això, com es va gestar això conformació del nou, de la nova Diputació de València? Al final s'ha de conformar d'una forma molt senzilla, José Luis. Tu precisament, no?, que mos coneixes a una part i a l'altra, va ser la mateixa normalitat que te comentava que és Vicent Mompó. Al final el que farem, quan solem fer en qualsevol reunió, anarem on tinguem a parlar amb ells, anarem on tinguem, en definitiva, a conèixer-nos també, perquè, per exemple, sí que coneixia a Joan, que l'havia tingut de company en la Diputació, sí que coneixia també a Jorge Rodríguez, que va ser president, coneixia almenys a Natàlia, i sobretot anàrem predisposats un poc a veure quina era la voluntat. I la veritat que va ser senzill i va ser ràpid, sobretot perquè vam veure que n'hi havia interès per les dues parts, que per mi això era el crucial, si realment era, si el que volíem era posar de manifest, que això en política moderna ho fem, la voluntat de voler parlar, però que realment no existia aquesta voluntat, o sí que existia. I vaig veure ràpidament que sí que existia. I va ser fàcil també
parlar, perquè al final he utilitzat molt l'expressió de que parlar en la mateixa llengua, i no me referia únicament a que parlem, òbviament, tant de la Vall d'Albaida com en el meu cas en la Ribera, doncs, parlem tots valencià, sinó que el que volíem era defendre les nostres senyes d'identitat, defendre la nostra cultura, defendre els nostres pobles, pelear pel nostre, que la Diputació deixara de ser com el germà Xocoté, no? o el germà pobre que tenien tots allà amagats i que fora una institució on servirà per reivindicar, no? i per pelear per els drets que tinguem les valencianes i els valencians, i ahir ens entenguem ràpidament. I des d'ahir doncs, començarem a fer reunions, en farem tres o quatre, que decidirem apoyar-nos mútuament, i ara mateix doncs, conformem un govern fort en el qual, com te deia, no? doncs, treballem tots en equip i cada un des de la seva àrea, perquè això també és una cosa que deixa clar des del principi, no? M'agrada que cada diputat tinga la llibertat de poder decidir en la seva àrea, però també la responsabilitat de fer-ho, no? I la veritat que molt content de lo que farem. Això vol dir que tenen la presidència té garanties d'estabilitat perquè de vegades estos pactes al final naixen molt bé, però si no hi ha, diguem, una cohesió, hi ha una corresponsabilitat, acaba sent allò, doncs, les tensions no deixen fer la faena diària, no? Però bueno, això és com la vida misma, no? Com diríem, no? Al final, com bé saps, jo vinc del món de l'esport, un entrenador no pot pensar mai quan deixarà d'estar o no deixarà d'estar, el que hem de fer és treballar i fer les coses bé, que en aquest cas no n'hi ha ningú, no percebim, no ens arriba ningú feedback de per què ha de canviar això. Al final, com te deia, pensem i tinguem la mateixa forma de treballar, vulguem aconseguir els mateixos objectius i, en principi, la legislatura dura 4 anys, és el pacte que firmarem i no estic pensant, no? En els mateixos partits també et pot passar que sempre dius que a meitat de legislatura algun problema o si algun problema gestionarem com fem en casa, no? Però que jo, com te deia, estic molt content del pacte que arribarem, no? De l'acord que arribarem, estic molt content actualment de com estem treballant i estic segur, no tinc cap dubte, que la legislatura el que serà és una bona legislatura per a tots els valencians i valencians, que no n'hi ha que oblidar que estem per això. L'important no és qui és el president, l'important no és quins partits estan fent pacte, sinó que la institució que tingui l'honor de presidir torni al lloc que se mereix, que jo crec que fa uns anys que no està on se mereix i que conté dia de fer-ho per a reivindicar el nostre i per a treballar per el nostre. Parlem dels projectes que teniu damunt la taula i aquells que tenen, que suposa una major il·lusió per a per al president de la Diputació. I de forma global, és el que et comentava, no? Per mi, el més important, precisament, és el que estàvem parlant, que la Diputació servisca i siga un lloc que reivindiqui el valencià, que reivindiqui els nostres pobles, que reivindiqui els nostres costums, que reivindiqui la nostra cultura, que tenim, que és pròpia, i que no hem de copiar a ningú. També vull que una Diputació que, precisament, estigui en aquest lloc, perquè vinguem d'una institució on estava pràcticament amagat, i tu en una posició amagant no pots fer el que t'estic comentant, no pots tenir una posició reivindicativa. I també, en la mateixa línia, els tres eixos vertebradors, podria dir-te, també m'agradaria que fos la Diputació, igual que hem fet a nivell provincial, saps que també estic de president provincial del partit, igual que recorreguem tots els pobles de la província i acostar-me al partit als pobles, també m'agradaria que fos la Diputació la que anara als nostres pobles, que fos la Diputació la que coneguera el territori i que no foren els pobles, com passava últimament, que és que tinguin que anar a la Diputació. Jo crec que per prendre decisions sobre els pobles, el primer és conèixer-los. Conec bé la nostra província, no conec bé els 266 pobles i les 300 locals menors que tinguem a la província, i encara n'hi ha molt que aprendre, i jo crec que amb voluntat i en treball i en l'esforç que estem disposats a fer, jo crec que les coses poden anar molt bé. Hi ha gent que pensa que la Diputació és una caixa, diguem, que pots anar a tocar la porta i dir-li, escolta, president, que necessite per fer una urbanització d'uns carrers, d'un polideportiu, fins on pot arribar la Diputació en aquestes demandes dels pobles de la província de València? A mi m'agrada dir, igual estirar-me terra sobre mi mateix, no? Però jo, els que me coneixen ho saben, sempre dic que en les administracions n'hi ha diners de sobre pel que vulguem, el que n'hi ha que tenir coneixement. Els pressupostos no són eterns, passa igual que en casa. En casa, si tens un poc de sort, si tens feina, pressupost, que no és el cas de les institucions, perquè cobren els impostos de tots els ciutadans i els ingressos estan pràcticament assegurats. El que has de tindre coneixement
és en poder administrar-ho bé. És una de les reivindicacions que fem també des de la Diputació. A mi m'agrada tenir una Diputació que ajudi els pobles, m'agrada una Diputació com més tard que envia diners als pobles, que no sigui únicament un caixer automàtic, ni de la Generalitat ni dels pobles, sinó que també ens ajudi a gestionar. Vinc d'un poble xocoter com Besàs, al final n'hi ha molta falta de tècnics. Jo crec que sí, precisament la nostra institució que ha d'ajudar a poder executar pressupostos també als pobles, però a més també ha d'haver alguna institució, i és la Diputació, no tinc cap dubte, la que pensa en el projecte de província com a província. No, no és el mateix anar donant subvencionetes a cada poble que des de la institució poder connectar, no?, tots aquests projectes, perquè al final és el que ens pot donar riquesa, el que ens pot donar moltes vegades aquesta connexió, no? Per exemple, em sembla cruixar a través de l'àrea de carreteres, o en definitiva, aquesta vertebració del territori que tant ens agrada dir als polítics i tant se ens omple la boca, però després que a l'hora de gestionar no sempre passa. No? Pues jo precisament sí que vull que la institució que dirigisca ara mateixa pues, siga aquesta institució que coordine, no?, que ens junte, que pensen en tot el que ens uneix als valencians, que és la immensa majoria de les coses que intentem. Els alcaldes som egoistes per si mateixa, no com a cosa negativa, sinó com a cosa positiva, que vulguin sempre el millor per als nostres pobles. Però no pot haver en tots els pobles de tot. Seria, jo crec que no serien conseqüents com a polítics. No? Hem de mirar quins servicis van a cada lloc, i el que sí que hem de mirar és que n'hi ha una bona connexió entre tots els pobles, perquè precisament tots els ciutadans, i ahí entra molt el paper de la Diputació, pues, tinga accés, no? Per exemple, en les comarques. Tu saps que anem a obrir també oficines comarcals precisament perquè els tècnics no estiguin en València pensant en què faran la província, sinó que estiguin en les comarques coneguent el territori. Pues és important que també hi hagi connexió entre els pobles i les capitals de comarca, perquè si fiquem servicis en les capitals de comarca, però després no hi ha connectivitat entre pobles i capitals de comarca, estem creant valencians de primera, de segona o de tercera. El que vulguem precisament, com te dia, és de poble, com solen dir, no som pobres ja per demanar, no vulguem. Perquè sabem que és impossible. Jo crec que ningú poble de la Canal pot tindre servicis que té canals o que té de la Canal de la Costera que té canals o té Xàtiva. Ningú poble de la Ribera com el de Gavarda pot tindre servicis que té el Cira, per exemple, però sí que podem, ja que servicis moltes vegades estan en la capital de comarca, inclús en la capital de província, pots aspirar a que n'hi hagi uns servicis de comunicació adequats. L'altre dia parlava en Yolanda Úbeda, l'alcaldessa de Benissuera, un poblet xocotet, un poblet xocotet, des que tenim també en tots els problemes de la despoblació, afectats, i diria, si tens que parlar amb el president de la Diputació, dis-li que no s'oblide dels nostres pobles, dels pobles menuts, i sobretot per a fer front a aquest problema del despoblament, que tant des dels últims 60, 70 anys ha sigut aquest trasbassament de ciutadans buscant les comoditats, a vegades dir-ho entre cometes, de les grans ciutats, i s'ha produït aquest despoblament. Hi ha alguna possibilitat de fer algun pla per a que tinga present el arraigar a la gent que queda arrelada al seu poble per part de la Diputació? Què es pot fer en aquest sentit? Mira, en primer lloc, jo no puc oblidar més pobles xocoteig. Jo, mon pare, que no restiga, un dels consells que em va donar és que quan acabarà la política que pogués seguir siguent la mateixa persona que era abans, no? I no, evidentment, evadint l'experiència, sinó en el sentit de poder anar tranquil·lament, en la consciència tranquil·la, per el poble o per on fora, no? Entonces, en primer lloc, òbviament que vaig a recordar-me dels pobles xocoteig. El tema de la ruralitat, el tema del municipalisme, el tema especialment, no?, de la despoblació, és un problema que s'ha d'atacar no sols de la Diputació, també de la Diputació. Ahí fem falta totes les administracions, tant a nivell nacional com a nivell internacional, sobretot a nivell europeu, per exemple, i s'ha de creure de veritat. Jo soc molt crític, quan venen eleccions tots som rurals, quan venen eleccions tots som municipalistes, quan venen eleccions tots pensem en els pobles xocoteig, però quan passen eleccions ja pareix que se mos olviden, no? Jo tinc ventatge, no sé si per desgràcia, evidentment que a nivell particular penso que molt orgullós i molta sort de ser d'on soc i de viure on visc, però de ser d'un poble xocotet, no? I en aquest cas, quan ja fa falta creure de veritat. Mai anem a aconseguir ajudar els pobles si tractem els pobles de la mateixa forma que qualsevol ciutat gran. Al final, no pot ser com te dia, no pot ser que els servicis, els hospitals, les grans estacions de tren, les grans estacions d'autobús, totes les coses bones, entre cometes, vagin a les grans ciutats i després en pobles xocotes ens queden sempre en els abocadors i aquestes coses. Entenguem que el territori on viu més gent ha d'haver més servicis, està clar. Però al final
també és important que se tracti de forma diferent, perquè, no sé, el metro de València no el paguen entre la ciutat de València, el paguen entre tots els de la província. L'estació de l'AVE no la paguen entre sols de la ciutat de València, o l'Hospital d'Alzira no el paguen únicament des d'Alzira. No? Entonces, en aquest sentit, és la Diputació, i està, això legalment s'ha establert, no? que la Diputació ajuda els pobles xocotet, precisament per això, perquè les conselleries, perquè el Ministeri, perquè a nivell europeu ja arriben moltes infraestructures, ja arriben molts servicis a les ciutats grans, als pobles més grans, i precisament hi ha una altra institució, que és la Diputació, que és la que ha d'arribar, no? Això pot ser xocoteig, precisament per el que et deia, no? Per equiparar, per ser equitatius, no? Al final, sobretot, te torno a insistir, no se tracta de que n'hi hagi tot, en tots els llocs, sinó se tracta de que els pobles xocoteig, que és una altra afirmació que m'agrada fer, normalment els pobles grans, si no tenen diners per a poder donar els servicis bàsics, m'hauran de permetir que és perquè no tenen bons gestors al capdavant de les institucions. Els pobles xocoteig moltes vegades no és que siguin bons o mals gestors, sinó que simplement no tenen recursos per a poder oferir els servicis. No? Entonces, és molt important que entre la Diputació per a poder ajudar. O sigui, que ahir el paper que tenen que jugar en les comarques, la major presència de la Diputació serà fonamental, no? El poder tirar-los a través d'aixes delegacions comarcals. Sí, no? I sobretot perquè pobles xocoteig en tota la província, estem en el Camp de Morvedre, en el Camp del Túria, Serrania especialment, el Rigonda de Muz, la Vall d'Albaida, la Costera, la Canal de Navarrés, les Riberes. Al final, si te'n vas ja més per dins, Requena, Utiel, l'Olla de Bunyol, Xiva, el Vall de Llora, vull dir, al final, en totes les comarques, per molt industrialitzats que estiguen, inclús en l'àrea metropolitana n'hi ha pobles xocoteig, encara que la gent no ho conega. Jo no de la Corona, per exemple, és el poble més xocotet, si no m'equivoco, a nivell nacional, i està dins de l'Horta Sur. Emperador, està fa 4 dies que van a un notari a testificar que no era Emperador i era jo nou de la Corona, està en l'Horta Nord. Vull dir, al final, pobles n'hi ha en tota la província, i en els pobles passen coses molt bones i passen coses molt necessàries. No? Al final, per exemple, no? la major part o la totalitat dels aliments que se produeixen, no? en la nostra província, en la nostra comunitat, se produeixen en els pobles. Entonces, el tema de les muntanyes, que tant mos queixem de que no estan netes, des de que no hi ha tanta activitat en els pobles, pues, al final també el que fa és que al no desplaçar-se la gent perquè no té interès econòmic per el tema de la fusta o pel tema dels animals que pasturaven, no? Totes aquestes coses, està passant també el que mos està passant. Entonces, jo crec que és important que el món evoluciona, no n'hi ha tampoc que pensem que les solucions són fàcils, però n'hi ha que pensar de forma global, n'hi ha que creure sobretot, no? Començava dient, quan parlem dels pobles, que crec que era important creure en els pobles i vaig acabar igual. Vull dir, al final, com t'hi anirà diners per tot el que se vol, i si realment hi ha voluntat política, jo crec que se poden fer moltes més coses de les que s'estan fent per als nostres pobles. Això és el Fons de Cooperació Municipal o teniu altra denominació? Sí, al final la Diputació té diferents programes. Pues, hem incrementat l'àrea de carreteres, que pareix una tonteria, però realment la principal connexió, no?, entre la nostra província són les carreteres. Hem incrementat també els serveis socials. Al final parlem del pla d'inversions, que és un pla, vamos, el pla estrella de legislatura. Estem parlant de 350 milions d'euros per a tota la legislatura. Estem parlant de que hem incrementat també la partida del Consorci de Bombers, perquè els bombers també, sobretot la Diputació, paga als pobles de menys de 20.000 habitants, i també és un servici crucial. El Fons de Cooperació mateix, que els alcaldes molt bé, molt bé, per a poder disposar d'aquests diners i per a poder anar tapant forats, no? Que moltes vegades els alcaldes, sobretot a aquestes altures, ja quan acaba l'any, pues, té que anar sempre, i ha fet un pressupost molt justet, perquè els recursos són els que n'hi ha, pensant en lo bàsic, i tu saps que conforme va avançant l'any, pues, igual que passa en casa, sempre te sorgeixen, no? Alguna cosa que tenies imprevista, i venen molt bé els diners per a aquestes coses. Per a tot això va la Diputació. Al final, insistis que en coneixement jo crec que se pot arribar a tot, entrellat, com diguem els valencians, se pot fer una bona gestió, però fa falta que n'hi hagi coneixement i trellat, i el que m'agradaria, no? Moltes vegades em pregunten, quant t'agradaria que te conegueren o que te recordaren com a president de la Diputació? Pues igual que com a pare, o igual que com a persona, igual que com a alcalde, no? M'agradaria que pensaren que vaig ser una persona que vaig estar treballant en coneixement i entrellat, i que vaig intentar fer les coses de la millor forma possible, perquè soc conscient que enganyar-me mos enganyarem, però sobretot des de, si pensem, no? en fer les coses per el bé de la gent, pues, és difícil que t'equivoques moltes coses, moltes vegades. Bueno, des del punt de vista polític, el canvi que s'ha produït en aquest 2023 ha sigut molt gran. No parles tan sols a nivell de la corporació provincial, també la Generalitat torna a estar en mans del seu partit, del Partit Popular. Com valora el fet de que s'hagi produït este canvi després de 8 anys de votant? Pues, jo com ho he de fer, no? Com a president provincial del partit,
la veritat que nosaltres mateixa, no? Com jo dic, si un no mateix no creu en ell mateix, qui va creure, no? Nosaltres és veritat que creiem que el canvi era possible, teníem molt clar, per exemple, jo tenia molt clar, no sé si em poso un arrogant o no, espero que no, perquè no és el cas, però jo tenia molt clar que la policia de Generalitat, doncs jo crec que a última hora ja no, evidentment que no al principi de la legislatura, però en tota la feina que va fer el president Mazón, en València Ciutat, en Maria José Català, en molts altres pobles, no? Jo que estava dins i que sí que me recorria la província i veia un poc, no? Palpava el sentir del carrer, pensava, no?, també per què volia que passara, però jo crec també de forma objectiva, i al final, bueno, ara és molt fàcil ser oportunista perquè ja ha passat, però sí que pensava que... No, però quan està al front d'una responsabilitat com ser el president provincial del Partit Popular, o d'un partit, en aquest cas del PP, ho capta perfectament el que... Me sembla dit l'oficina perquè... Quin és la... Vull dir, això que notes, dir... Sí, com si digués això a l'Oreta, no? Sí, sí. Perquè pareix que ara estigui allò si traguem pit i no és per això, sinó és real, la gent que me coneix i ho ha parlat moltes vegades, jo creia en el canvi. És veritat també, i també comentava que no perquè fos el meu objectiu i volguera jo llevar més responsabilitat, sinó que és veritat que els números pareixia que el més complicat era la Diputació, però bueno, al final hem pogut produir-se gran canvi en totes les institucions, en totes, en les tres capitals de província, en les tres diputacions, en la Generalitat, en molts dels pobles, evidentment que no en tots, això seria, és impossible, no? Però hem aconseguit produir aquest canvi que jo crec que era necessari. Ens queda encara treballar conforme ho han fet. Això també és un missatge que llança sempre als meus col·laboradors, al meu equip. Sempre es diu que n'hi ha que continuar treballant perquè l'objectiu final és també produir aquest canvi tan necessari que és Espanya. Jo crec que estem patint aquest trellat i aquest coneixement. Jo crec que s'ha quedat tot així en la Comunitat Valenciana perquè a nivell nacional estem veient autèntiques barbaritats. Cada dia que passa la barbaritat és més gran i jo crec que falta també això. Tranquilitzar-nos un poc, transmitir un missatge que els polítics, com te diuen, no vinguem a solucionar problemes, no vinguem a crear-ne més, i hem de tenir l'altura de mirar tots, sobretot els dos grans partits, i intentar que se produeixi aquest canvi, que jo crec que també és molt necessari per a tots. Bé, entre les moltes responsabilitats que al final, perquè sorprèn de vegades el que la Diputació tingui a veure en el tema sanitari, té a veure en el tema de carreteres, té a veure en el tema de festes també, sempre hi ha una polèmica que té a veure amb la festa dels bous. I diuen que si bous sí, bous no. No sé si Missan Montpó és molt de bous o bous al carrer o com... Quin paper deu jugar la Diputació ahir? Però jo és que realment hi ha coses que jo crec que sí que són discutibles, no? Jo en el tema dels bous me pareix una aberració autèntica que s'estia debatint si bous sí o bous no. Entre altres coses, perquè els mateixos partits que discuteixen d'això tenen els seus alcaldes fent festejos taurins. Jo crec que la discussió ha de ser per velar, no?, perquè els festejos siguin més segurs, per velar perquè els festejos siguin més respectuosos als animals i per fer festejos més acorde en l'actualitat, però no de si vol ser bo o no, però no per res, això no té que decidir Missan Montpó, això té que decidir les valencianes i valencians i en l'últim exercici i en l'exercici anterior, si no m'equivoques, quan més festejos s'han hagut dels últims anys, o sigui que n'hi ha una afició, n'hi ha una sensació d'acudir a festejos que també és part de la nostra cultura, que és part de la nostra història i que la gent vol mantindre. A partir d'ahir, canvis n'hi tenen que haver sempre, i decisions polítiques també. Mira, no s'està fent ruïdor de la pilota valenciana i anem a doblar el pressupost per a pilota valenciana. A més d'això, anem a posar també una línia de 2 milions d'euros per a arreglar trinquets, i això no fa tant de ruïdor, però és que no interessa tant. Al final, jo el que sí que tinc molt clar i el que sí que vull que acometre com a president, insistís, és per lo nostre. Jo crec, i no vull que va dir la pregunta, jo, evidentment, per la zona que soc, som més de bous al carrer que de plaça de bous, però jo crec que això no hauria de ser tampoc l'important, no? Què li agrada al president? Jo saps que vinc del món del futbol, però per això no vaig en contra del bàsquet o del tenis o no sé, de qualsevol altre esport. Jo crec que el president de la institució ha d'estar a l'altura, ha d'estar pel que vol la gent del carrer, pel que volen els valencians, i en aquest cas, el tema de bous, insistís que no vaig a perdre més temps en això perquè és una cosa que és evident que els valencians i els valencians estan per la llavor que continuen existint. Si parlem del futbol, és obligat fer referència als equips més representatius. No està en el millor moment el València. No sé si Missan Montpó oferiria alguna fórmula, dir-li, però escolta, però què esteu fent? Perquè està a més el problema del... Això és un problema per a Maria José Català, no? Resoldre el camp del
el nou canvi... Bueno, al final a mi me toca la fibra, vull dir, com a president de la Diputació crec que, o com a alcaldessa mateixa, segur que me n'has considerat d'acord amb el que vaig dir, el que tenien que fer és, com diguem, el futbol, no? Igual tan important és jugar bé com no molestar, doncs en aquest cas, com a polític, tan important és gestionar bé com no molestar. Al final, jo crec, i ho penso de veritat, no?, que València és un símbol que necessitem, els valencians, però com a institució el que tenen que fer és intentar estar vigilant, no?, perquè al final a veure si també ens entra un poble trellat i entre tots els valencians, perquè és una cosa de tots també, no?, ens fiquem a treballar i recuperem, com te diria, una insígnia que és nostra, però ho hem de fer entre tots. Ara mateixa, també en el món del futbol tot va partit a partit, no?, el Xolo en aquest cas va ficar de moda aquesta frase, i ara mateix, si me permetisses, si anem partit a partit, aquesta setmana estem bé, així que a veure si tinguem sort i continuem guanyant i aprofitem, no?, aquesta de cara a Nadal, sobretot, que el resultat sigui positiu, perquè jo crec que la millor València, la millor província, la millor comunitat, va haver un equilibri també en aquesta millor València. A veure si té alguna cosa a veure, espero que, com ara, estic segur que va anar millor per la província, va anar millor per la comunitat, a veure si també aconseguim que vagi millor per la nostra València, que serà bo per tots. A mi no m'agradaria desaprofitar l'ocasió de tindre en aquesta taula el president de la Diputació i, a més, el president del Partit Popular, i per parlar de política en el sentit més ample de l'expressió. Parla de política nacional, política de pactes, política de la llei d'amnistia. Com es viu per a un representant del Partit Popular aquestes concessions que estan fent-se per part del president Pedro Sánchez per tal de continuar en la Moncloa? Quina és la seva valoració? I, no sé, alguna reflexió en aquest sentit segur que als nostres telespectadors els interessa. Sí, no tinc ningú problema, evidentment. Tinc la meva opinió i vaig a mostrar-te-la. Ara mateix, com a alcalde i com a president de Diputació, la veritat és que estic més en la política local, estic més en la política provincial, però, òbviament, que m'aplega, sobretot el sentir. Jo crec que, com te dia, és molt important el coneixement, és molt important tindre trellat, i precisament jo crec que el president nacional té una gran falta de les dues característiques. Al final, jo crec que ni trellat ni coneixement. Tots els partits tenen la seva ideologia. Jo entenc que ara mateix els números, perquè això també m'agrada dir-ho, jo crec que fa falta repensar la política nacional en moltes coses. Per exemple, tu parlaves antes de les competències de la Diputació. La Diputació s'ha fet moltes competències perquè precisament a la Generalitat no li arriba la financiació que li toca, i això és política nacional, però també la llei electoral és política nacional. Al final, tots mos queixem de la llei electoral, però està com està, i mentre estigui com està, els números, en aquest cas, li donen a Pedro Sánchez per fer l'autèntica barbaritat de coses que està fent. Jo crec que a ningú se li va de les mans que han d'haver pactes. Jo crec que és important que n'hi hagin pactes, jo crec que és important que, sobretot com te dius, dos grans partits tinguin aquest equilibri de cada un pensant el que pensa, que siguin capaços d'arribar a acords. El que no té peus ni cap és que els partits minoritaris siguin els que estan marcant la política, i que un president que ostenta nada más y nada menos que el càrrec de president del govern estiga deixant-se portar, o estiga deixant-se comprar, o estiga deixant-se, no sé, fica-li tu el explica-ho com vulguis, però que estiga deixant-se portar ara mateixa per proletarres, per independentistes i per gent que el que vol realment és trencar el nostre país, que fins fa 4 dies, per molt que s'esmeren intentant canviar la història, tot això no és el que ha passat. I el que és més trist és que, per exemple, el cas de Bildu, que no res va donar-li també el Partit Socialista el govern en Navarra, i que jo crec que això ningú ho entén, no? No sols fins fa 4 dies matava la gent del Partit Popular, no sols matava a la gent pròxima ideològicament a nosaltres, sinó que matava també els seus companys. Llavors, jo crec que com a menys o com a mínim, mentre no n'hi hagués cap arrepentiment, mentre no n'hi hagués cap perdó, són línies que pense que mai s'haurien d'haver passat. El tema de l'amnistia és el mateix. Quin missatge llancem a ciutadans? I sobretot quan hi ha una clara manifestació que ells diuen o tornarem a fer. Sí, no n'hi ha voluntat d'arrepentir-se, però el que t'he dit, al final com a polítics, jo crec que hem de donar l'exemple. Quin missatge estan llançant els ciutadans? Que si els polítics puguem malversar? Que els polítics puguem alçar-nos un dia i gastar-nos els diners de tots els contribuents en coses que no són per a les que estan les institucions? I després no passa res perquè ens van amnistiar, després no passa res perquè van borrar aquest delicte. Jo crec que a tu, quan vas en el cotxe a la universitat que no toca, te denuncien i has de pagar la denúncia. A tu, quan fas coses que estan penes pel Codi Penal, has de ser responsable i assumir aquest error que has comès. En els polítics jo crec que més encara, no menys, jo crec que hauria de ser més, perquè com a representants públics que som hem de donar exemple. I el que va passar en Catalunya, jo crec que també tots ho van veure, més allà que el que t'estava comentant. Jo puc entendre que dins de la Constitució
Hi ha que gent que estigui disposat a fer el que considera que tinga que fer, però sempre per els canals que toquen i sempre des de al costat de la llei i sempre, sobretot, pues, siguen democràtics i acceptant també ells, no?, quines són les normes del xoc, perquè al final els diners són de tots i si fas coses que no toquen, pues, has d'acabar pagant-les. Sí, hi ha gent que diu que no hi ha que judicialitzar la política, però després el trobes en contradiccions, que a mi me semblen contradictòries. Per exemple, en el cas d'una institució com és el Port de València, en aquesta polèmica que portem de tant de temps de l'ampliació del Dic Nord, resulta que al final Compromís diu que no i porta l'acord, un gran acord, com el que va fer posar de manifest el ministre Òscar Puente, de dir, sí que hi ha acord per a portar endavant el port de València. El Compromís diu que no i diu que ho va recórrer al Tribunal Suprem. I, bueno, pues, no es tenia que parlar, no tenia que ser un acord, no tenia que parlar-se, i si l'acord entre els dos grans partits és de portar endavant el port de València, que és fonamental també per a tota l'economia, no només de la província, de tota la comunitat i de tota Espanya, no? I és un poc... Però elles són coses que contenia, no? Jo soc una persona que he parlat en tots els partits polítics, i ho dic en tots, i sempre eres capaç, no?, des de la diferència, de buscar un equilibri. O sigui, jo, òbviament, que en Compromís hi ha moltíssimes coses que no les faria quan les fareix o que pensa diferent, però que al final són persones de la província de València, són persones de la comunitat valenciana, i haurem de ser capaços de buscar un punt, no?, per poder parlar com ho fem tranquil·lament. És veritablement que moltes vegades polítics, darrere de la càmera, no?, darrere del micròfon, parlem molt més suau del que després vulguem mostrar. Jo el que no puc entendre des de Compromís, per exemple, en aquest cas, en el Port de València, és com se pot defendre que sí que s'invertisca, no?, i se millora el Port de Barcelona i no vulguin que se faci el de València. Com se critica que, no sé, el que parlàvem, no?, que la Fórmula 1 en València és impossible fer-la perquè val molts diners i en Barcelona sí que se pot fer. Són coses que no tenen sentit. Jo crec que la ideologia, insistisc, les idees de cada un estan per a debatir-se. Jo estic convençut, i ho dic de veritat, que qualsevol polític diu el que diu pensant que és el millor per a la nostra terra, però a vegades costa molt de veure-ho per el que et dic, perquè al final una cosa que m'agrada dir és que ha d'haver moltes disputes entre nosaltres, ha d'haver moltes discussions entre els polítics, el que jo tiré molt de menys i m'agradaria, no?, m'agradaria que se m'escoltara, a veure si algun dia arribem a fer-ho, no?, que quan deixirem de la província de València, que quan deixirem de la comunitat valenciana, que tots foren capaços de pelear per el que és nostre, perquè serà l'única forma que tindrem de aconseguir la finançació. No pot ser que hi hagi partits nostres que no siguin peleant per la finançació, no pot ser que hi hagi partits nostres que pareix que estiguin en contra del port, no pareix que hi hagi partits, o sigui, no està bé que hi hagi partits nostres que estiguin en contra del corredor mediterrani. Hi ha coses que jo crec que no tenen ideologia, no?, que al final això els alcaldes sabem molt. Els alcaldes, com diguem, no?, això d'arreglar el parc no sé si és d'esquerres o de dretes, això d'arreglar una acera no sé si és d'esquerres o de dretes. Doncs, en teoria, que millorar el port de València, una infraestructura tan important per a la nostra terra, tampoc hauria de ser tindre ideologia, hauria de treballar tots els partits per aconseguir-ho. Hi ha gent que diu que la Diputació, que els ajuntaments s'han de clavar en les seues coses i que no han de fer política. Perquè, per exemple, si decidiu fer un ple per a rebutjar la política de pactes de Pedro Sánchez, comentava el tema de l'acord amb Bildu, que ha donat l'alcaldia, primer el govern, ara l'alcaldia de Pamplona. Diuen, no, això no hauria de ser massa política en els ajuntaments i en la Diputació. S'ha de fer tanta política o no? Com ho veu? A veure, jo en la Barta, per exemple, i en la Diputació també, intento que el que es parli en els plenaris siga competència de la institució que en aquest moment estem fent el plenari, bé sigui l'Ajuntament o bé sigui la Diputació. Si bé és cert que sí que m'agrada utilitzar les institucions per a refrendar acords entre tots els partits, per exemple, ens venen acords sempre o dies importants a nivell mundial o a nivell autonòmic o a nivell provincial o a nivell nacional, que venen acords ja per la Federació de Municipis i Províncies o que venen acords ja per les Corts Valencianes i que tots els partits s'han posat d'acord, jo això sí que m'agrada passar-ho com a declaració institucional o com a referendar-ho també des del nostre Ajuntament perquè anem tots a una. Després sí que és veritat també que si no se parlara dels problemes que n'hi ha,
doncs al final la gent tampoc seria conscient de que existissin aquests problemes. Llavors, hi ha d'haver un equilibri. No pot ser tampoc que convertim els plenaris dels ajuntaments o que convertim el plenari de la Diputació no sé, en presentar mocions que al final tu allí, més que estar discutint i llegint argumentaris, no pots aportar res perquè no tens competències per a fer-ho. Però insistís que a nivell social jo crec que també tinguin tots l'obligació de, en aquest cas, en les autèntiques barbaritats que s'han fet des del govern de la nació, pots mostrar-li al president que les institucions, en aquest cas les valencianes o en aquest cas les que dirigim, doncs no estem en la línia que està portant i volem mostrar-li el desacord de les polítiques que està portant a terme. Hi ha un assumpte que me crida l'atenció de quant en quant hi ha algun partit que posa en dubte la necessitat de mantenir les diputacions. Per exemple, Compromís ha fet de manifestacions de dir que no creuen, que creu que deurien desaparèixer, que tenen competències que deurien estar ja assumides per la Generalitat. No deixa de ser contradictori que siga un partit o una coalició que té interès en formar, o tenia interès en formar part del govern de la Diputació, però no sé, què fem amb les diputacions? La pregunta seria, per portar-la, oblidar-nos del cas de despolititzant la pregunta, quin sentit té de cara al futur mantenir les diputacions i quin deu ser el paper referent a la Generalitat? Això que us heu dit passa igual que a nivell nacional. El que jo sí que crec que no té peus ni cap és que un partit que no creu en la Diputació sigui representant allà en la Diputació. Jo crec que és un poc contradictori existir per a destruir. A nivell nacional passa el mateix, el que et deia. Que un partit independentista no vulgui saber res dels espanyols, no vulgui saber res del govern d'Espanya, però que sí que parli la mà tots els mesos per a cobrar de les Corts Nacionals o del Senat, la veritat és que és un poc incongruent. En la Diputació passa el mateix. En la Diputació, al final, jo crec que ara ja no s'escolta, no? Ara ja no s'escolta que això va ser al principi del seu mandat, que pareixia que volien acabar les Diputacions, fins que entraran i van veure realment tot el que fan. Jo el que convidaria a tots els partits és a que treballin. A que treballin de veritat i que vesquen realment quines són les competències i fins on arriba la nostra institució. Conforme te dia, a lo millor des del punt de vista de València Ciutat, que no és el cas, des del punt de vista de Torrent, que tampoc és el cas, des del punt de vista de Paterna, de Gandia, de Sagunt, dels pobles i les ciutats més grans de la nostra província, que insistis que estic segur que no és el cas, se podria pensar si poden viure sense la Diputació o no, però el que sí que tinc claríssim és que els pobles xocoteig, sense una institució com és la Diputació, no podrem prestar molts dels servicis que prestem. Actualment, per exemple, els servicis socials arriben gràcies a les subvencions de la Diputació. Actualment, els consorcis de basures tenen educadors gràcies a les ajudes de la Diputació. Actualment, és la Diputació també la que està mantenint i invertint en això més de 2.000 quilòmetres de carreteres que tinguem per tota la província, i no sé, el Consorci de Bombers mateixa, és que hi ha moltíssims servicis que sense la Diputació dels pobles més xocoteig no podríem ser valencians igual que els pobles més grans. Alcalde, president, jo estic encantat d'estar xerrant, però estic patint pel seu temps, perquè com sempre tenen moltes, i més en aquests moments del final d'any, que està pendent d'actuacions, tot el món vol veure el president de la Diputació, tot el món, però sí que hi ha alguna coseta que m'agradaria, encara si té uns minuts més, és preguntar-li. Vicent Mompó a l'Edo va arribar a l'alcaldia de Gavarda en 2011, pràcticament 30 anys. No sé si ja es tenies 30 anys, no? Crec que me faltem un parell de dies, estava a punt de... Perquè ha nascut el 13 de juny, no? Si no recordo, crec que va ser l'11, quan vaig jurar el càrrec, t'ho diré de memòria, però crec que era un dia abans o un dia després, però... Sí, per ahí estava. Que el temps vola, no? Sí. Això fa que estigui ja plenament satisfet com a sent president de la Diputació, havent sigut i sent alcalde. No pensa en pegar el vot a la política nacional, ser diputat al Congrés, senador, conseller, presidir la Generalitat? On es fica el límit? La resposta políticament correcta seria dir que estaria en el partit media que tinc que estar, no? Però al final... Això és el tòpic, no? Quasi, no? Jo com a alcalde ja estava més que satisfet. Sempre he dit que tinc el càrrec que tinc, no vaig tenir mai un càrrec tan bonic com ser alcalde de la teva família, de la teva gent, dels teus amics. He arribat a ser president de la Diputació, que és un poc com ser l'alcalde de l'Ajuntament dels Ajuntaments. Dels alcaldes, no? Per tant, l'alcalde de tots els pobles. I jo, el meu objectiu és fer les coses bé. Al final,
el temps dirà què és el que m'ha petit, perquè al final pues, segurament en 30 no m'ha petit el mateix que en 40 i en 50 no m'ha petit el mateix que en 40. No sé on estaré més avant. Ara mateix tinc un projecte molt bonic, que és liderar aquest no? projecte de província de València, de Diputació, i com te deia jo, el que parla sempre amb els diputats i els companys, no? Entonces, és que formem el grup del Partit Popular, el que es dic sempre és que hem de fer les coses bé, hem de posar trellat, insistir, que és de reconeixement, perquè sobretot a mi m'agradaria, no? Que el dia que acabem, pues, se recorden que, mira, pues, este Xide Gavarda, no? Pareixia una persona normal, pareixia bona gent i, a més, pues, va fer totes aquestes coses, no? per la nostra província i va posar, pues, això, trellat en les institucions. És el meu somni, igual sona molt romàntic, però ara mateix ja t'he dit que estic molt content, espero que encara m'hi queden molts anys com a president de la Diputació i espero fer-ho el millor que sé i me deixar la pell per això. Bé, doncs això és una bona aspiració, però hem de parlar també dels Nadals que estem en plena... Sí, ho tinguem ahir, ja. Eh? Com celebra Vicent Mompó el Nadal? En la Diputació i en casa? Pues sempre ho ha celebrat en casa, ara més que mai, perquè m'apetís més que mai, no? Perquè la veritat que no veig quasi els meus fills, no veig quasi la meva família, no veig quasi la meva dona, i a les fetges les aprofitem per això. Nosaltres tinguem la tradició de... la meva germana dina sempre en cama mare, i nosaltres el que fem és... Un any dinem en cama mare, l'altre any dinem en cala sobró, i l'any següent al revés, no? El dinar i el sopar l'alternem. Enguany no me preguntes, perquè això ho porto la meva dona i la meva germana, però bueno, intento disfrutar de la família, intento també disfrutar dels amics, intento disfrutar del poble, que ara últimament el disfrute menys, i sobretot això, no? Pues, contar-me batalletes en la taula i en tots els productes, no? Típics del Nadal i disfrutar de la companyia de tots. Vicent Mompó encara escriu carta als Reis Mags? Ara l'escric en companyia dels meus fills, no per a mi, però sí... Sí que, bueno, la veritat que és una altra forma de viure els Nadals quan tens fills, és veritat. Quina edat tenen els xiquets? Jo tinc un de 8 i un de 5, que la veritat que tenen molta il·lusió, és graciós els comentaris que te fan a l'hora d'escriure aquestes cartes, no? Perquè ells escriuen la carta. És l'edat més bonica, no? I la il·lusió que tenen. I la il·lusió, clar. El dia antes de vindre els Reis, que tenen por per si quan entren els Reis estan soles en el quarto, totes aquestes coses, la veritat que és molt bonic. Bé, doncs, jo no sé si cal... posar punt i final a aquesta entrevista. No sé, els periodistes abans de preguntar, hi ha alguna cosa més que vostè voldria afegir al que hem parlat? I a mi me fa goig plantejar aquesta pregunta perquè demostra bueno, pues que el periodista pot tindre la millor voluntat, però bueno, pues sempre li s'escapen alguns detalls. Jo crec que hem parlat tot un poc. Vostè dirà, no? Si me permetís, sí que bueno, com a president de la Diputació, no? També com a valencià que soc, doncs demanar, no? Ells me permetis fer un poc d'alcalde, que els alcaldes saps que són molt demanadors, així que dir-li a tots els valencians i tots els valencians, no? Que els Nadals també és un bon moment per reivindicar el nostre, en aquest cas per degustar el nostre, sabeu que estem d'enhorabona, que ens han deixat ficar-li al nostre cava de Requena, tinguem xocolata de Torrent, tinguem l'Arnadí, per exemple, que és molt típic de la nostra zona, tinguem també el Torre de Casinos, no sé, tinguem molts productes valencians, que ara també en Nadal se poden consumir i si els valencians consumim també més la nostra, doncs també és una forma de xinar l'economia, és una forma també de que el nostre poble vagi millor, de que la nostra província vagi millor i ara en Nadal, no? A part de desitjar un bon Nadal a tots, per supost, i que disfruten de seus, doncs que també aprofiten un poquet per reivindicar el nostre. President Vicent Mompó Aledo, president de la Diputació, alcalde de Gavarda, ha sigut un plaer tenir-lo així a la nostra taula de Comarcal Televisió. Una entrevista que estos dies anirem repetint i donant a conèixer als nostres telespectadors, als que, com no, també els desitgem un bon Nadal, que acaben de passar un any bo i que l'any 2024 sigui encara millor. Gràcies, president, gràcies també a tots vostres.